La Pobla acollirà el dissabte la penúltima jornada de Lliga Nacional de Clubs de Patinatge Velocitat al Velòdrom del Mas de Tous. Clubs de primera i segona divisió de categoria femenina i masculina de tota Espanya es donaran cita al nostre poble per tal d'acabar amb bon peu la temporada 2017. Aquest últim cap de setmana de la temporada nacional suposava per als patinadors jugar-se les últimes bales per a tractar d'aconseguir els objectius planificats a principi de temporada. Amb un velòdrom ple d'aficionats i amb el condicionant afegit de que sols competeixen 4 caps de setmana a l'any, la pressió i les ganes es podien respirar a l'ambient. Al término de la jornada de hoy, pues estaremos a las prensas de mañana, de la última jornada, y se decidirá pues quién es el campeón de la liga en primera división, y aquí también se juegan el subir y bajar. Los últimos equipos de primera bajan a segunda división y los primeros de segunda suben a primera. En totes les jornades, els patinadors han de competir en proves de velocitat i fons a les seues respectives categories. Es competeix per sèries i els millors de cadascuna passen a la següent ronda, fins a arribar així a la gran final. Amb els participants a la línia d'eixida, només faltava el senyal dels jutges per tal de començar les proves. Segons la modalitat en la qual estigueren competint, els patinadors donaven una o diverses voltes al circuit, sempre amb el so de campana a l'última per tal de no perdre's. Es la última jornada de Liga Nacional, son 4 fines de semana en las que disputamos varias jornadas en varias comunidades y bueno, esta es la final donde se decidirá pues, quién gana esta Liga Nacional del 2017. Ara mateix estem celebrant en aquest cap de setmana la Liga Nacional de Clubs d'Espanya i venen tots els clubs que formen part d'Espanya i de totes les edats i tot. Bueno, pues aquí se corre la jornada de Liga Nacional de clubes y esta es la última jornada que decide todo. Ya he estado aquí varias veces y bueno, la verdad que tanto este circuito como la pista son muy buenas para entrenar y para competir y para hacer eventos. La pista del velòdrom, que ja va llotjar l'entrenament preeuropeu de la selecció nacional l'any passat, tornava a vestir-se de gala per a donar peu a la competició dels millors patinadors a escala nacional. L'última jornada es va celebrar també a València, concretament al poliesportiu Virgen del Carmen de Veteró. Alguns dels equips més importants que participaren en la competició són el Pilar de Marenistas de Vitoria, Ciudad del Tuya de Veteró de València i Xantrea de Navarra, en la categoria masculina, i San Juan de Navarra, Ciudad del Tuya Veteró de València i Cobra el Prat de Catalunya en la categoria femenina.